Pel que fa al Premi de Dansa, hi ha dues línies d'acció. La formació de joves amateurs, dividits en quatre categories d'edat, i l'aposta per professionals de la dansa que podran participar al concurs coreogràfic amb premis econòmics i al concurs Performance, on la proposta guanyadora rebrà el premi econòmic i participarà en la pròxima edició del Festival COS. Així, hi ha tres blocs de concurs: l'amateur, el professional coreogràfic i el Performance. Divendres 10 de febrer, els participants del concurs professional coreogràfic disposaran del Teatre Bartrina per assajar. Dissabte 11 al matí es realitzarà aquest bloc del concurs al Teatre Bartrina i dissabte a la tarda serà el torn dels concursants amateurs. Diumenge 12 al matí es realitzarà el concurs de performance al Castell del Cambrer i a Calmassó i la gala de cloenda serà aquell mateix dia a les 5 de la tarda al Teatre Bartrina amb la final del concurs professional, quatre coreografies seleccionades del concurs amateur i el lliurament de premis. El jurat professional estarà format per les ballarines internacionals Natàlia Vinyes i Sol Vázquez. A la part professional ha sigut un gran èxit. Hem rebut al voltant de 36 propostes en total que hem hagut de triar. I després a la part de les performances encara estem acabant de definir quantes seran en total, però estem parlant del voltant de 10. O sigui que hem hagut de fer una tria bastant important. No tothom ha pogut participar, però estem molt contents de la gran participació i acceptació que ha tingut els Premis Òrbita. Tot plegat forma part d'un projecte Òrbita 2023 que també ha de tenir branques ambientals, inclusives i gastronòmiques que encara no estan definides. La idea és molt abstracta i obre la porta a afegir noves línies de treball, com també a eliminar-ne algunes de les plantejades.